I preguntarem en primer lloc al Xavier Puig. Xavier és un activista incansable, un tarragoní jove i compromès de ple amb l'ANC i amb Òmnium Cultural. És sociòleg, doctorant i investigador de la URB i com a independent és el número 3 de la candidatura d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i Moviment Demòcrata Català a Tarragona. Xavier. Aquests dies, parlant amb la gent, i us asseguro que no se'n cansa, els hi vas dient que el 24 de maig votem els nostres representants als ajuntaments i els hi expliques, a més, que aquestes eleccions seran una primera volta per les eleccions al Parlament del 27 de setembre i que han de ser un plebiscit sobre la independència de Catalunya. I sovint ells et retornen una pregunta. I què hi guanyaran els nostres municipis si Catalunya esdevé un estat independent? Què ens hi dius? Bona tarda a tothom, en primer lloc. La pregunta sembla que sigui una pregunta molt clàssica, però en realitat és bastant original, perquè quan parlem de la independència en clau de beneficis i inconvenients ho acostumem a fer des de l'òptica individual, que hi guanyem els ciutadans o que hi guanya la Generalitat. En canvi, preguntar-nos què hi guanyen els municipis no és de ser una pregunta que es presta certa originalitat i és una mica el motiu de les eleccions del 24 de maig. Si entenem per municipis les viles i ciutats, en aquest cas del Camp de Tarragona, jo crec que el que hi guanyarem és més indústria, més comerç, més turisme i més cultura. I això en definitiva és més treball. I guanyarem tot això perquè tindrem primer una llengua d'estat que ens permetrà impulsar la nostra cultura i que serà un revulsiu. Després tindrem una política exterior que ens permetrà fer captació d'inversions estrangeres i que ens permetrà promocionar els nostres productes i el nostre turisme. I finalment podrem fer la política d'infraestructures que nosaltres necessitem al territori sense que tinguem intermediacions dubtoses de cap mena i a més amb els nostres recursos. I si entenem els municipis com els ajuntaments, com els consistoris, llavors el que tindrem és més competències pels ajuntaments, un poder de negociació més important pels nostres ajuntaments també i més finançament a nivell municipal, fruit de repartir-nos les responsabilitats i els recursos que hores d'ara, encara que molt malament, està gestionant l'estat espanyol. I finalment, et giro la pregunta. Si estem tots convençuts aquí, i crec que més o menys ho estem, de que la independència és molt bona pels municipis, caldria preguntar-nos què és el que poden fer els municipis per la independència i aquesta una mica és la funció que tenim nosaltres, Esquerra Republicana, amb els independents i amb els partits en què hem entrat en coalició, que és treballar colze amb colze amb els partits que tenim més a l'esquerra i més a la dreta, però en clau sobiranista, per fer de motor i pal de paller de tot aquest procés a nivell municipal. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Xavier.